Bé, molt bon dia. Fem aquesta compareixença extraordinària. La gent d'Esquerra Republicana, els companys diputats, membres del govern, responsables de l'organització, amb motiu de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre el cas Junqueras. La justícia arriba, tarda, però arriba, i arriba des d'Europa. La d'avui és una victòria històrica. Una victòria històrica d'Oriol Junqueras, una victòria històrica dels seus electors, però també una victòria del conjunt de ciutadans europeus que veuen com avui s'ha sentat doctrina, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha sentat doctrina en el cas Junqueras per garantir els drets dels electors europeus. Volem començar agraint a tot l'equip d'advocats que ha portat aquest cas, encapçalats pel lletrat Andreu Van den Eide, per aquesta victòria en el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Un Tribunal de Justícia de la Unió Europea que ha estat clar i contundent. Oriol Junqueras és eurodiputat i té immunitat des del mateix dia en què van haver-hi les eleccions i es va publicar el resultat. El Tribunal també ha deixat clar que s'han vulnerat els drets no només d'Oriol Junqueras, sinó de tots els ciutadans que van votar els eurodiputats independentistes. Com dèiem, la sentència del cas Junqueras, la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, protegeix el dret a vot no només dels independentistes, dels republicans, de la gent progressista d'aquest país que van votar Oriol Junqueras, sinó de tots els ciutadans europeus. Des d'avui, cap mala pràctica d'un estat no podrà evitar que allò que voten els ciutadans europeus a les urnes s'expressi al Parlament Europeu. La sentència també ha deixat clar que Oriol Junqueras ha de tenir la llibertat per anar al Parlament Europeu, per prendre possessió de l'escó, per complimentar tots els tràmits, i que si el volien mantenir a la presó haguessin hagut de demanar un suplicatori al Parlament Europeu. Per tant, tot, absolutament tot el procediment que ha seguit el Tribunal Suprem després que Oriol Junqueras tingués immunitat i se li hagués denegat tots els passos que havia de fer per accedir, per perfeccionar, per arribar a formalitzar la seva possessió de l'escó, són nuls. I així ho demanarem. Demanarem la nul·litat de la sentència i la llibertat immediata d'Oriol Junqueras. El Tribunal també recorda el deure de col·laboració dels estats i de l'estat espanyol en tant que estat membre, i per tant el que està dient és que el Tribunal Suprem apliqui aquesta sentència de manera immediata. I també està dient, perquè gràcies al cas Junqueras es senta doctrina, que Toni Comín i Carles Puigdemont han de ser considerats com a eurodiputats i que durant tot aquest temps també s'han vulnerat els seus drets. En resum, Oriol Junqueras ha d'estar en llibertat immediatament, sense inhabilitació i amb tots els drets intactes. Així, en les properes hores, en els propers dies, l'equip jurídic d'Esquerra Republicana seguirà tots els procediments que s'han de seguir per tal de plantejar davant del Tribunal Suprem totes aquestes qüestions. L'Oriol Junqueras volem que torni a casa immediatament, que torni a fer política institucional i el volem veure al Parlament Europeu. L'Oriol torna. Moltes gràcies. I ara estem a la seva disposició per les preguntes que vulguin fer. Sí, bon dia. Bon dia. A mi m'agradaria preguntar si després d'aquesta sentència que hem vist avui d'Europa en el cas Junqueras i la sentència que hi ha hagut al Tribunal Superior de Justícia d'inhabilitació pel president Quim Torra,
Com veieu la situació política ara mateix i quins escenaris s'obren després d'aquestes importants dues sentències? Gràcies. Respecte a la sentència del Tribunal Superior de Justícia sobre el molt honorable president de la Generalitat, sembla que ens consta que té previst fer una declaració al respecte d'aquí una estona i, per tant, el que ja fem des d'ara és subscriure el pronunciament que ell farà, perquè nosaltres estem al costat del president de la Generalitat en la reacció davant d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que, atès el que s'ha conegut, que és aquesta condemna a 18 mesos d'inhabilitació, doncs és una sentència absolutament injusta. I el que veiem és que es vol tapar una vulneració de drets amb una altra vulneració de drets. El dia que la justícia europea fa aquest correctiu sever al màxim tribunal de l'estat espanyol, no només al màxim tribunal, sinó també a la Fiscalia, que s'havia pronunciat en contra de la immunitat, i a l'advocacia, representant el govern d'Espanya, que també s'havia pronunciat en contra de la immunitat, el dia en què hi ha aquest correctiu, doncs veiem que és el dia en què decideixen publicar una sentència que a molts ens semblava ja escrita d'entrada, i per tant, res és casualitat, i per tant nosaltres estarem al costat del president de la Generalitat davant del que és una sentència injusta. I les sentències, quan són fermes, i les sentències dels tribunals europeus, també s'han de complir. I per tant, en la mateixa sentència, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea es dirigeix als poders de l'estat espanyol, i això incumbeix a tots els poders, el judicial, però també l'executiu, perquè donguin compliment a aquesta sentència. I per tant, allò que tantes vegades hem sentit a dir, que és que se'ns demana que es compleixin les lleis i les sentències, doncs ara li toca a Espanya fer-ho. I per tant, doncs estarem expectants a ratificar que, com no pot ser d'una altra manera, l'estat espanyol complirà aquesta sentència a la que ha estat condemnat.